Doncs jo el que he presentat aquí és una sèrie de 6 escultures que venen de diferents moments de la meva recerca amb els materials. N'hi ha algunes que tenen ja uns anys, que són del 2015, diria, i unes altres que són més recents o que inclús han nascut aquí, d'alguna manera. Algunes d'elles estan formades per capes de materials diversos que conviuen. Alguns d'ells ja tenen una procedència anterior en el sentit que han sigut alguna altra cosa abans, i altres materials són nous i estan composats per a conviure, no? De fet, les pròpies escultures en algun moment han tingut una vida com un cos exempt i va passant el temps i es van combinant de maneres diverses. Podríem dir que van creixent d'alguna manera, o que el que es veu aquí avui en un altre espai, en un altre moment, es podria veure amb alguna modificació. Val? Els títols que tenen per a mi són importants perquè es veu la relació que tinc amb altres discursos que provenen de la música o de narratives de ficció o d'assajos de teoria crítica. I molts d'ells són en anglès perquè tinc una relació amb la llengua que m'agrada com sona. Per exemple, la primera escultura, que seria la que trobem quan entrem a l'espai apoyada a la columna, es diu Way Back Home, que seria com una espècie de tornada a casa. Està formada per un tissú molt llarg, que podria ser fantasmagòric, i una escultura de gesso. I després es va creant com un recorregut que va travessant l'espai de les columnes i arribes a un moment en el que n'hi ha una composició a terra i una com allargada, com més vertical. Una es diu Bound to Disappear, que seria com nascuda per a desaparèixer, que també és un poc retornar a la idea de la fantasmagoria o del ésser que... o el material que sap que va a desaparèixer, no? Que no està aquí per a sempre, sinó que té una cosa com transitòria. No? O una altra que n'hi ha a terra, per exemple, que es diu Plodding Powder, que és com poder andar con paso pesado. Són títols que remeten també a certes qualitats o a certes idees de transitorietat. No? N'hi ha diversos materials, n'hi ha gestos que es repeteixen, com els plecs, la idea d'acumulació de percapes, materials que no s'amaguen, que es veuen, que han format part de moments diversos. I per una mica tancar, l'última peça del recorregut es diu Hanging at the Gate of Your Love, que seria... com això, estar penjat en la porta de l'amor, no? Esperant el teu amor o alguna cosa així. I aquesta peça és molt visceral, d'alguna manera, perquè té molts materials que ja remeten una mica al cos, en el sentit de viscositat i de... n'hi ha resina, n'hi ha làtex, escaiola, ferro... n'hi ha moltes coses en aquestes escultures que ja tenen algunes, ja dic, uns anys, unes altres són més recents, però crec que es pot entretindre un en mirar des de diferents angles, apropar-se i no tenir la por de baixar a terra per a veure-les des d'un angle horitzontal, si és possible.